Més de 6.000 persones van quedar bocabadades amb l'espectacle inaugural de la 32a Fira de Tàrrega. Fira Tàrrega, territori creatiu per excel·lència, és un enorme aparador no tan sols de les arts de carrer. Aposta per espais no convencionals, com la recuperada fàbrica tangerina de Can Trapat. L'equip ha treballat molt dur per tirar endavant aquest projecte i per continuar treballant i entenent el model com un model que va més enllà d'aquesta explosió de fira més visible en 4 dies durant el mes de setembre. Un projecte que ara passa per donar molta importància a la formació. Acabem de presentar el primer màster de creació en arts de carrer. D'aquí uns dies s'obre la inscripció. I també el programa de suport a la creació, doncs, per segon any. L'hem dut a terme, hem pogut treballar-lo doncs, més tranquil·lament, acollir més companyies i la nostra voluntat és això, anar-lo millorant i treballar per ser també un centre de creació, especialitat en arts de carrer i bueno, el laboratori de les arts de carrer. La companyia Parkin Shakespeare ja té anys d'experiència portant al carrer les obres de l'insigne dramaturg. Les coses grans, en canvi, quan són escarrassades, moren tan bon punt neixen. És un dels atractius del treball que realitzem amb Parkin Shakespeare, que és bueno, tenir aquesta relació tan íntima amb el públic, no? I l'energia que es produeix en les funcions és molt bonita i necessària també. No? O sea, els actors també s'alimenten d'aquesta cercania del públic, de lo que van recibiendo del públic. No? Hay una comunió verdadera i interessant. Riuades de gent gaudeixen de propostes de tota mena, com l'atractiu i ben pensat espectacle de Pere Faura, que no és difícil ni és banal. Una prova més que el públic no s'empassa qualsevol cosa i valora els bons treballs. Presentem arts de carrer, les arts de carrer tenen aquesta història de la relació, de la proximitat amb el públic. Presentem diferents formats, gran, petit format, però en tots el que intentem és que primi el que està passant avui dia. Intentem portar novetat i ser una mica la finestra on tot allò nou que s'està duent a terme, doncs arreu ens tingui visibilitat. Sobretot treballem per les companyies catalanes, però també som un espai que s'interessa doncs, per la nova creació i intentem doncs, això, portar companyies, materials que no s'han pogut veure mai abans a l'estat espanyol i en aquest sentit doncs, bueno, aquests materials es posen en contacte amb el nostre mercat, els nostres artistes coneixen altres artistes i generem això, aquest moviment que també és la fira. No? Eso va a ser muy raro, David, que no es bueno para él, que aquí... Han atret al públic creacions curioses en espais gens habituals per a les arts escèniques. Un cuate, ¿eh? Un mexicanito. Trossos, el treball de la companyia Osquené, que va voler visitar el conseller Mascarell en la seva visita no oficial a la fira, forma part del projecte de suport a la creació, ja consolidat en aquest segon any de direcció de Jordi Duran. L'espectacle de carrer té el problema que per assajar necessita un espai enorme. Nosaltres hem fet molt més assaig, que hem assajat pràcticament 6 mesos aquest espectacle. Però l'assajam a Barcelona, són 4 carpes, i ens assajam a Barcelona cada carpa. I després ha sigut a les residències aquí darrere on hem fet l'acabat final amb el muntatge sencer. Siga llorando bajo las estrellas y brinde alzando mi copa al mundo por la globalidad. En 4 carpes, 4 actors expliquen la seva experiència real d'immigració. L'espectacle estrella d'aquesta Fira Tàrrega va ser el de la companyia belga Charleroi Danses. A la pantalla veiem el que filmen i creen els actors en diferents punts de l'escenari, manipulant petits objectes enfocats per precises càmeres. Una tendra història d'amor protagonitzada per mans que esdevenen persones. Una veritable pel·lícula delicada, emocionant, enginyosa i de factura impecable. Your love away. Sens dubte, Fira Tàrrega afina, i afina bé. You've been gone.